cap on anem? I portant només dos exemples perquè aquesta discussió de cap on anem les fotografies, tots aquests elements que us he anat explicant, cada vegada estan més integrats en els mòbils, cada vegada està més integrat en el Photoshop, cada vegada més els dispositius automàticament ens fan moltes d'aquestes coses, vull dir, cada cop ens hem d'amoïnar menys tècnicament perquè ens resolen moltíssimes coses. Cap on anem? Espero que reprodueixi bé perquè ara us volia ensenyar un parell de vídeos de cap on va la fotografia. És a dir, aquesta unió d'imatge sintètica i d'imatge real no es queda en la imatge sintètica i real, sinó que a més convertim imatges que eren fotografies amb recorreguts virtuals 3D. Us mostraré aquest, a veure si corre bé, més que res perquè correspon a la Barcelona que hi havia, on hi ha ara la Via Laietana. Es van agafar fotografies dels carrers que es van enderrocar per obrir la Via Laietana i es va fer una reconstrucció digital animada. Aquí hauria d'haver so i no sé com sona. Ah, sí. Fixeu-vos que són fotos antigues, però aquestes fotos antigues hi ha un moviment 3D a dintre de la fotografia. Ens estem movent per dintre de la foto com si fos un espai 3D. Això en les cases que va bombardejar l'aviació italiana durant la Guerra Civil i van desaparèixer. Bé, no el passo tot, ara se'n va cap a la Via Laietana i va resseguint tots els carrers de la Via Laietana, però com a mostra de cap on anem a la fotografia, és a dir, anem cap a la unió del 3D amb fotografia i la creació de recorreguts virtuals de 2,5D, que és el que es diu això, utilització de càmera mappings, és a dir, tot de procediments d'aquest tipus.